Bé, la clau és jo com a entrenador saber moure molt bé tot plegat, tenir molt clar el tipus de partit que necessitem i que el jugador s'exprimeixi al màxim els minuts que li toqui. I a partir d'aquí, ara mateix el que hem de fer és competir com estem competint i veure aquest paquet, per dir-ho d'alguna manera, de tres partits que tenim molt seguits, perquè se'ns acumulen partits enrederits, veure'l com una opció de sumar tots els punts possibles, fer-ho el més bé possible i al final tancar aquest mini ruix de tres partits amb tres victòries i esperar doncs, que el descans ens arribi a tots plegats i ens faci bé i tornem a començar pràcticament de zero. 9 partits en menys d'un mes, pràcticament. No sé a l'alçada de quins equips està. Segurament a altres esports és habitual i amb grans plantilles ens hauríem de traslladar a la NBA, per dir-ho d'alguna manera, on pràcticament només entrenen, però són plantilles multimilionàries. No ho sé com arribarem. Penso que a nivell de mentalitat molt bé, a nivell competitiu molt bé, però també a nivell de fatiga mental i de fatiga física, doncs certament és una incògnita. Però bé, no el dissenyem nosaltres, l'únic que hem de fer és obeir i esperar que algun dia això canviï. Amb molta confiança, després de l'objectiu de classificar com a primers de grup i superar aquest torneig diferent de 3 dies a 3 partits, doncs amb confiança i amb ganes d'anar a Girona a fer un bon partit i poder portar els 3 punts cap a Calafell. Bueno, estem ben preparats perquè l'estiu vam preparar bé i jo crec que cansat no, perquè encara tenim energia per fer aquests 3 últims partits i després ja tenim temps per descansar el peron del Mundial.